El bono de protección social contra las humedades para familias y empresas de Murprotec patrocina este espacio. Bon dia. Avui començam a parlar del temps a les Pitiüses, precisament a la vorera de la mar, per veure un dels diversos factors meteorològics que marcaran el temps aquestes pròximes hores. És el vent i és l'onatge. Avui torna a ser notícia, o ho serà més encara demà, o ho serà més passat demà, perquè l'onatge de cada dia serà una miqueta més important. El vent demà farà una aturada a primera hora, però prendrà força a partir de migdia, i el notaran sobretot demà cap vespre, dijous de matí. En definitiva, venen dies de vent. Però, entre altres coses, allò que ve també són dies de pols en suspensió i algunes precipitacions que, amb el cel carregat de pols, evidentment, no seran d'aigua neta. Allò que plogui a partir d'avui vespre, precisament aquí a les Pitiüses, és aquí on començarà la precipitació aquestes pròximes hores, no serà com d'aigua neta, sinó que vendrà acompanyat de fang. En definitiva, hem de parlar avui de moltes coses a l'espai del temps, així és que ràpidament anem per feina. I parlant sobretot de vent, d'aquest vent que ha estat destacable. A nit ha bufat en cops superiors als 70 km per hora a la vessant nord de la Serra de Tramuntana. Si recordeu, aquest dia hem parlat d'aquest efecte que moltes vegades amb vent de sud o vent de llevant passa a la vessant nord de la Serra de Tramuntana. El vent s'accelera, perd humitat i sobretot fa pujar la temperatura. De temperatura en parlarem posteriorment, però començam a repassar aquestes dades. Per exemple, a Banyabufar, 77 km per hora, en el port de Solla també han passat de 70, i després han passat els 50 en el cas de Menorca, amb vent allevantat era un poc més de xaloc, i en el cas de la Mola Formentera, això sí que era llevant, a 40 km per hora. Tot això ha estat més que suficient per deixar una situació marítima complicada, més de 4 metres d'altura màxima a la boia de Mó i més de 2 també a la boia de Sa Dragonera. Vent que, com dèiem, pot fer qualque mancabada, pot minvar una miqueta, sobretot avui vespre, també demà a matí a primera hora, però en general el vent no s'aturarà. Avui vespre sí, hi ha zones de vent mort, amb el cel tapant no se notarà, per tant, un descens en la mínima, i això ja és demà a matí, el vent comença a reforçar-se una miqueta. Demà a migdia, ja clarament reforçat en el cas de Menorca, no tant cap a Eivissa i a Formentera, també cap al nord de Mallorca. Aquí se podrien superar puntualment els 60 i 70 km per hora i els superarem. I a més clarament, a partir de demà cap vespre. Tot això, evidentment, també alterarà la situació marítima. Serà la forta maró, fins i tot en radars de maregassa. Si heu de sortir a la mà, ja ho sabeu. I una altra de les coses que també tenim en cartera és repassar la temperatura mínima. A la vessant nord de la Serra de Tramuntana, amb vent de component sud o amb vent de llevant, la temperatura puja. Avui hem tingut nit tropical a diverses bandes. No hem de confondre la nit tropical amb la temperatura mínima, que és la més baixa registrada en 24 hores. La nit tropical és la temperatura que durant un vespre no baixa de 20 graus. Això ha passat a diverses localitats de la vessant nord de la Serra de Tramuntana, tot i que, evidentment, després la mínima ha estat una altra que s'ha donat posteriorment, quan el vent ha deixat de ser de llevant i ha passat a ser de ponent. Ha fet baixar la temperatura per davall de 20 graus en el cas de Solla, que havia tingut mínimes per damunt de 20 i fins i tot una punta de 24 un poc abans de les 6 del matí. Això ha passat a altres bandes, per exemple, a Andratx, i després la temperatura a poc a poc ha baixat. Però, en general, avui la temperatura mínima ha estat més alta a tot arreu. També cap a les Pitiüses, on s'han posat d'acord tots els termòmetres en marcar 14 graus, i en ve molt similar a la resta de les Balears, amb qualque dada una mica per davall, però en termes generals avui ha costat trobar termòmetres per davall dels 12-13 graus. I hem de parlar també de pols en suspensió. Avui aquestes pròximes hores vendran marcades precisament per això, per una entrada de pols africana pràcticament a tots els nivells. La veritat és que així és la situació i això és allò que demostren els mapes de concentració de pols en suspensió a partir d'avui vespre, també demà matí a primera hora, aquestes pròximes hores en general. La pols no ens abandona i, de fet, no ens abandonarà pràcticament fins dissabte, diumenge. Sempre quedarà una miqueta de concentració de pols. Això és dijous, aquesta és la previsió també per divendres. No acaba de fer net, per tant, sempre amb una miqueta de pols en suspensió. Tot allò que plogui, cosa que pensant que fins i tot en qualque moment la precipitació podria ser moderada, en vista a demà, vendria, evidentment, acompanyat de fang. La càrrega de pols en suspensió va començar ahir. De fet, en tenim imatges d'avui de matí, que és quan ja era més present i més evident. Són imatges del ponent de Mallorca,
la badia de Palma en general, se notava aquesta mala visibilitat, aquesta càrrega de pols. Són unes imatges que podrien ser perfectament de qualsevol altra primavera, perquè la veritat és que és un fet molt primaveral aquest, encara que tots tenim la sensació de que la primavera és un temps de dies radiants, de temperatures a l'alça. Realment no és així. La primavera té moltes vessants, té moltes cares, té una cara, evidentment, de floració, però en té una altra, que és aquesta, de càrrega de pols en suspensió. També hem rebut imatges al nostre correu electrònic que demostren un poc aquesta càrrega de pols que comentàvem. Imatge de Pollença avui de matí amb el sol molt esmorteït, que semblava que no tenia moltes ganes de lluir. Aquí també de cala millor nígols baixos, perquè moltes vegades per davall aquestes capes de pols se'n formen de nígols baixos, i la pols que ahir vespre ja se començava a notar. Imatge, per exemple, d'Esdinca en el moment de la posta de sol. Avui de matí, imatge del Port de Solla, ambient carregat, sabe igual que Clariana, perquè avui ha fet una miqueta de sol, i de fet la pols en general no ha evitat que la temperatura fos molt suau. Cala Bona també amb el temporal marítim de primera categoria. Imatge també des de Fornells, amb aquest ambient carregat. Aquí de dins no se nota tant el vent, però de ben segur que se notarà a partir de demà migdia, sobretot en el cas de Menorca. Imatge de la costa d'en Blanes, ambient carregat, molt mala visibilitat. I Verdó, després de les precipitacions, la natura en certa manera també és agredida, encara que no ha estat una primavera especialment plujosa, ha plogut un poc després d'un hivern molt sec. Imatge de Ferreries, a Menorca, imatge per acabar, d'Esporles, a la Serra Tramuntana, la part més de ponent de la serra. Aquí, per cert, esperam aquestes pròximes hores precipitacions. Segurament serà una de les bandes on més pot ploure aquestes pròximes hores. En el ponent de la Serra de Tramuntana, a Eivissa i a Formentera. Aquí és on més precipitació s'espera, amb permís també de punts del sud de Mallorca. El responsable és una llengua d'aire fred, amb aquests colors vermellosos, que des de l'Atlàntic Nord s'ha despenjat, ha passat per Portugal, també cap en el nord de la península Ibèrica, i comencen a arrencar aquestes masses d'aire càlid, provenient des del nord d'Àfrica. Per tant, la temperatura mínima, evidentment, ha pujat, la màxima també s'ha superat els 23-24 graus, molta càrrega de pols en suspensió i, de moment, nígols prim, mitjors i alts. Aquestes pròximes hores aquests nígols han d'anar més, se faran més abundants, més espessos, i a partir d'aquesta pròxima nit esperaran precipitacions que se reforçarien a partir de demà. De fet, en el mapa d'isobares veurem el motiu pel qual pensam que se poden reforçar. En primera, perquè se forma una àrea de baixes pressions en el nord d'Àfrica, contundent, important, impulsarà vent de llevant, que és humit, i se passejarà pel sud de les Balears aquest embossament d'aire fred de 20 graus negatius que s'ha despenjat des de la circulació atlàntica cap al nord. A partir de divendres aquest embossament se retira, l'àrea de baixes pressions també s'allunya, i per tant, a partir de divendres sembla que a poc el sol s'hauria d'imposar. Pot quedar qualque nígol baix, restes de calitja, però en general tindrem un temps molt més assolellat i molt més tranquil que no aquell que esperam a partir d'avui vespre mateix i sobretot a partir de demà. De moment, avui cap vespre ja ambient gris i carregat, qualque precipitació a darrera hora. A Eivissa i a Formentera vendria acompanyada de fang, i ja aquesta pròxima nit, cap vespre de tard, segurament ja sol post, també pot començar a ploure cap en el sud i cap en el ponent de Mallorca. Difícilment a la resta, clarianes de mal fiar cap a Menorca. En principi encara podríem veure qualque clariana cap al nord, temperatures sense canvis, avui un poc més alta fins i tot. I demà les novetats, ambient gris en general. Demà no veurem moltes estones de sol, podem veure qualque clariana, però no la simbolitzada, perquè pensant que serà anecdòtica. Ambient gris i tapat i plujós, no tant cap a Menorca i al nord de Mallorca, hi pot ploure, però no serà la banda on s'esperen les precipitacions. On s'esperen? Cap en el sud, llevant de Mallorca, sobretot ponent, àrees de la Serra de Tramuntana. Aquí qualque precipitació podria tenir quedat moderat, vendrien acompanyades de fang. Igualment cap a les Pitiuses, precipitacions en general febles, però qualcuna podria ser moderada, sobretot cap a l'extrem sud de les Pitiuses, i com que l'ambient serà més gris, més tapat i més ventós, la temperatura en general té tendència a baixar. Continuarà fresca, amb vista en el Dijous Sant. Atenció, possibilitat de precipitacions fins dijous a migdia, preferentment a Eivissa i a Formentera, qualcuna també cap a Mallorca, a altra vegada cap en el sud. I a partir de divendres, millora significativa de la situació amb més estones de sol a Mallorca i a Menorca, bàsicament. Quedarien restes de nígols sense pluja a Eivissa i a Formentera, i dissabte, també diumenge, i molt probablement la segona festa, parlaríem de sol i probablement també d'una pujada de la temperatura. Aquí ho deixem. Que vau de passar un bon cap vespre. El bono de protección social contra las humedades para familias y empresas de Murprotec patrocina este espacio.